en Paula. Paula i... és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosas és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que sigue en patrocina este informativo. Gandía crea el programa Pioner Parlem para atender la salud mental de la juventud. Algún miembro de la familia real podría vender al 50 aniversario de la fidewa de Gandía. El risc de patir problemes mentals entre els 15 i els 28 anys se situa en un alarmant 17,5% de mitjana i ha arribat l'hora d'intentar aturar esta desgràcia social. Arran de la pandèmia per Covid s'ha detectat un increment de prevalença del sofriment psicològic. Per atendre esta problemàtica, l'Ajuntament de Gandia ha subscrit un conveni pioner de col·laboració amb el Col·legi Oficial de Psicologia de la Comunitat Valenciana amb l'objectiu d'implementar el programa Parlem, un recurs per atendre el malestar psicològic de la joventut. A través d'aquesta iniciativa es donarà resposta especialitzada i e immediata a joves entre 12 i 22 anys, a més dels seus familiars, quan detecten un problema psicològic que afecta a aquests adolescents. En definitiva, es tracta de proporcionar assessorament sobre casos i situacions concretes i orientar en salut mental. Ens vam plantejar la participació en aquest projecte eh, en la col·laboració que ens demanava la gestió dels dos professionals que hem d'intervindre, més el seguiment del projecte, Pense que està basat, eh, totes les intervencions, estar basada en el codi deontològic de la professió, i en l'experiència dels professionals pense que va ser un, invisible una garantia. Sí que és veritat que necessitarà el projecte de la col·laboració de totes les entitats, tant de l'àmbit de salut, educació i serveis socials, però també de la població en general. El programa es prestarà en un espai neutre, allunyat de l'estima que suposa acudir a un espai sanitari, per la qual cosa s'habiliten per al servei les instal·lacions del Consell de Joves, la Biblioteca de Santana, l'Oficina Media Prop i el Centre Social del Grau, però sí que la comunitat valenciana sí que és un programa pioner. És un programa que naix en aquest cas de Pla de Salut, que vam iniciar el 2018, que després en el 2022, en l'àgora que tenim eh, de benestar emocional, que, en la que estan els centres educatius, salut pública, atenció primària, salut mental de, de Gandia, els instituts, els corresponsals, els joves, ahir ells mateixos van detectar que necessitaven un, un recurs, no solament en aquest cas per als joves que va donar-se, sinó també per als professionals dels centres educatius que puguen derivar quan veuen alguna xiqueta, alguna xiqueta que té una necessitat i que en ells no saben com poder fer-ho. Exacte. S'ha buscat recursos comunitaris que foren més pròxims a la joventut, per això el Consell també tindrà dos dies d'atenció. La biblioteca, perquè saben que pot ser jo com van estudiar i això és un tipus de malestar que es pot angoixar. Eh, la delegada de Gandia i el grau de Gandia, que actualment estarà en el centre social, on està serveis socials, però que pròximament, tan pront s'inaugure el Marcelí, passarà allí. També es pot telefonar al 962 959 599 o enviar un correu electrònic a parlem.gandia.org. A nit es vora 3 milions d'espectadors del programa El Hormiguero vivien aquest moment. És Victòria Federica de Marichalar, la influencer amb sang reial, que parlava així del plat típic de Gandia en El Hormiguero. Qui també estava veient el programa en directe va ser el president de l'associació de la Fideuà de Gandia, Avelino Alfaro, que es mostrava agraït per esta promoció que ha realitzat Victoria Federica en un programa de tanta audiència. Però a més, ha revelat que no és l'únic membre de la família reial que ha menjat fideuà. Segons Alfaro, el seu besavi, el rei Don Juan, acudia a Gandia d'incògnit per a degustar el plat i fins i tot la seva mare, la infanta Helena, va celebrar a Gandia el seu comiat de soltera, en la qual també es va servir fideuà. Tanta és la relació de la família reial amb este plat que Alfaro ha anunciat que està realitzant gestions perquè l'any vinent, durant el 50 aniversari del concurs internacional de Fideuà, estiga present un membre de la família reial o algun familiar del rei. Per cert, que Alfaro ha fet un matís a les paraules de Victòria Federica. La Fideuà, millor sense socarrat i sense ioli. Amb dròmines abandonades al carrer, excrements de gossos sense arreplegar, mobiliari danyat... Gandia vol crear un gran pacte del civisme en una segona fase del Plan Respecte. Així ho anunciava l'alcalde José Manuel Prieto. La signatura d'un pacte per al civisme entre els agents socials, eh, els partits polítics que conformen la Corporació Municipal i el propi Ajuntament. El pacte per al civisme és una fórmula que ha funcionat en molts municipis d'Espanya, i significa un compromís conjunt de treball de tots d'aquesta immensa majoria, immensíssima, diria jo, majoria cívica de la ciutat, que ens conjurem per a que pre prevalguen valors com el respecte, l'ordre, la cura per el que és de tots, l'estima per a l'espai públic, que també és de tots, i des de lloc el treball conjunt per a no tolerar els comportaments incívics d'una immensíssima minoria. Un dels principals problemes és l'abandó d'andròmines al carrer una situació que no es comprèn quan hi ha un servei de recollida que funciona a la perfecció. Només cal trucar a un telèfon. Però seguim tenint una imatge en el carrer que no se correspon al desplegament dels dispositius que ja tenim en marxa, quan és tan senzill com cridar a un telèfon, programar la recollida i assegurar-te amb la recollida programada de l'eficàcia del servei i de la resposta al ciutadà. Si tenim un telèfon, per què seguim veient aquesta imatge en els carrers? I parla d'algunes de, de les imatges més gràfiques que tots podem veure tots els dies. Jo mal sé molt matí i de bon matí se pot veure ja en la ciutat. Si tenim un quart camió de trastos, bueno, doncs pues igual eh, no, era, no era sols implementar el quart camió de trastos. Respecte a aquests comportaments incívics, l'alcalde ha anunciat la modificació de l'ordenança de convivència per a endurir les sancions. El recordem el telèfon de servei de recollida d'Andròmines és el 962861110. A Oliva comencen les obres de millora del mercat municipal, una actuació amb la qual es pretén modernitzar les instal·lacions i per això es renovaran els banys i el sistema de climatització i il·luminació amb la instal·lació de plaques solars. A més, s'aprofitarà per a reforçar l'estructura i per a dotar a l'edifici de més places d'aparcament. Este projecte també inclourà actuacions de sostenibilitat i economia comercial, així com iniciatives per a fomentar la comunicació digital. El projecte té un cost total de 2 milions i mig d'euros, dels quals mig milió els aporta l'Ajuntament d'Oliva i els altres 2 milions són subvencions que provenen del Ministeri de Comerç a través del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència Next Generation de la Unió Europea. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El Proinveni Units pel bàsquet gandia ha començat la seva pretemporada en quant a partits es refereix amb una victòria contundent front al club bàsquet Alginet, el que aconseguia vèncer per quasi 30 punts de diferència, 48-75 en un encontre on certes que faltaven alguns de jugadors importants per a la temporada 2024-2025 com és el cas del fitxatge estrella Joe Plissant o també del pivot Alejandro Vera que està lesionat i que encara estarà uns dies més sense poder disputar partits, però que la resta van donar el seu do de pit per aconseguir vèncer de forma contundent a un equip que acaba de baixar de la plata i que manté el seu bloc important de la passada temporada. De nou punts d'Alejandro Requena, que era el màxim anotador, seguit de Juan Mimolina, que va sorprendre molt pels punts que va aconseguir en este partit. També Cadinfol Fol, el pivot, últim fitxatge d'esta pretemporada del primer Nunis pel bàsquet, Gandia. També Luis Ferrando, Fernando amb 10 punts va ser un dels jugadors més destacats però en general l'equip al complet, el conjunt sencer va demostrar que està preparat per afrontar una temporada 2024-2025 en segona FEP, en Le Plata i per què no somiar amb la permanència assegurada sense haver de jugar playoff de descens. Crec que és el gran objectiu d'este primer ni un ispel·lo a ser gran dia per a la temporada 24-25 en Le Plata. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on ha patrocinat este informatiu.